Les Anastàcies Bedain han actuat aquest cap de setmana al Canar. Ho han fet amb l'obra escrita amb el cos pintat en la paraula, dins de la jornada Dones i Emocions, celebrada al centre cívic d'aquesta localitat i que culmina tota una setmana dedicada a les dones. Ara, a l'organitzar nosaltres aquesta trobada, d'aquest títol, com vos he dit abans, Dones i Emocions, vam pensar que era el moment idoni per a que elles vinguessin a interpretar-nos l'obra que ens van dir que representaven, que se tracta d'un recital de poesia eròtica, que també és una de les emocions que les dones moltes vegades, l'erotisme, l'apartem, és com si no... que tot i que el sentim i que forma part de la nostra manera de ser, moltes vegades l'amaguem, no? I vam pensar que des de la regidoria i les tècniques que ens ajuden, que avui era el dia més oportú per a que elles vinguessin, participessin en la nostra jornada i bé, i que les vam invitar també, no?, per a que coneguessin una miqueta més el dia a dia de les dones canareves. Un viatge cap a la localitat tarragonina del Canar que es fa per segona vegada aquest any gràcies a l'agermanament que s'ha produït històricament entre les dues ciutats i que les dones badalonines i les canareves van consolidar al juliol amb una trobada entre les dones mestresses del Canar i les Anastàcies de Badalona. Una Anastàcia que és canareva i sempre ens deia que hi havia moltes dides del Canar que havien vingut a Badalona, moltes dones que havien tingut que emigrar amb els seus marits perquè havien vingut a treballar a les fàbriques de Badalona o quan es va construir el ferrocarril. Llavors hem pensat que seria un bon lloc perquè hi havia un bon motiu que les Anastàcies vinguéssim aquí al Canar. Ens hem posat en contacte amb l'Ajuntament i la veritat és que ens van acollir de meravella. Uns vincles que permeten a les dones de les dues ciutats compartir sentiments, cultura i art. La veritat és que ho vam passar molt bé i és molt agradable perquè sempre és bo parlar amb la gent, sempre t'expliquen coses que tu no... L'art de la fotografia amb el concurs celebrat al Canar, diferents xerrades i conferències dedicades a la dona, així com l'art escènic a càrrec de la Companyia de Badalona i sota la direcció de Paco Escudero. Va néixer a Badalona, a l'Espai Betúlia, per primera vegada un mes de març, em sembla que va ser un 3 de març de fa més de 2 anys, i ha anat voltant per tota Catalunya. Ara ens trobem aquí al Canar, abans ha anat a Sant Fruitós del Bages, abans havia estat a Montmeló, ha anat a Sant Adrià, ha anat a Tiana. Una representació en clau eròtica que fa vincles entre les dones i trenca tabús. Potser aquesta obra amb dones joves, maques i tal, no se sentirien tan vinculades, però el fet que siguin dones de moltes edats, de moltes formes, altes, baixes, més grossudetes, més primetes i tal, es fan identificar-se i voler estar en l'obra també. I de fet funciona per això, funciona perquè hi ha una identificació de públic i d'actrius i de tema, clar. I que a més amb aquesta darrera representació ha portat el nom de Badalona i de la dona arreu de la geografia gràcies a les Anastàcies. Potser és de les obres que més ha voltat, de les obres que han muntat el grup de teatre de dones, que més ha voltat per tota Catalunya. També és molt interessant que una companyia amateur de dona nascuda a Badalona porti el nom de Badalona a tots els indrets de Catalunya, amb la qual jo crec que la ciutat s'ha de sentir molt interessant en el tema. Enmarcat en aquestes jornades, les Anastàcies Badalona han passat tot un dia amb les dones canareves, una germanor que s'ha fet sentir al dinar, on han compartit experiències, així com als tallers.
un agermanament que s'espera pugui continuar, en aquest cas a Badalona. Actualment al Canar viuen més d'una cinquantena de badalonins i badalonines i molts altres s'hi desplacen com a segona residència. Aquest fet i la història comuna han propiciat que les dues ciutats intensifiquessin els vincles. El fet que unia aquestes dues poblacions era un tema de les dones d'aquí al Canar que anaven a fer de dides a Badalona. I es veu que allà hi havia un coneixement i per aquest fet va haver la unió entre una associació i el Canar, perquè dues poblacions que estan tan distanciades els uneix un vincle que és perquè les dones d'aquí van ser dides de llet fa molts anys. I bé, veig que des d'aquest moment fins ara la relació s'ha anat fructificant perquè realment el fet d'estar avui les dones de Badalona aquí és perquè s'ha anat creant una xarxa entre unes i les altres i una unió. Les Anastàcies Bedaena segueixen creant xarxa a través del seu lema Dona Cultura Badalona i ja tenen enllestides les properes activitats. Les properes activitats que ara tenim planificades són, col·laborem amb Socarrel, amb la sopa de pedres, després, això com a col·laboració, però tenim el nostre sopar de Nadal, que és el sopar que sempre esperem perquè és el més especial de tot l'any i és un sopar, com tots, és temàtic. Aquesta vegada ens acompanya Cristina Fortuny Albiol, que és badalonina, però que fa anys que ja viu a Tiana, i ella és la cap de departament del vestuari del Liceu. El fem a Can Frai, com sempre, i és la nit del dijous, dia 13, a les 9 del vespre. Les següents activitats que tenim ja programades ja donen un salt al mes de gener. Al mes de gener, a finals de gener, tenim una trobada amb les dones Laila, de Sant Roc. Aquesta vegada venen a casa nostra, l'altra vegada ens van convidar. Això organitza Òmnium Cultural i treballem plegats tant les Anastàcies com l'Ateneu Sant Roc. I després hi ha una aula d'hivern al mes de febrer, una aula d'hivern que parlarem de literatura, amb la Rosa Ortega, que ens parlarà d'un llibre de poemes que ha fet ella. El següent dia de les aules ens acompanya la nostra Anastàcia Pepita Salvat i ens farà una xerrada sobre dones i cabellera, el cabell de les dones que simbolitza. We will forget our sorrow. This is how